Bon dia, soc Conxa Bru, professora titular d'Anàlisi Geogràfica Regional i Geografia Física de la Universitat d'Alacant. I en aquest vaig a presentar en el mòdul 7 dedicat a la geografia i al turisme de la regió Vives i analitzarem les característiques principals d'aquesta geografia i d'aquesta regió i sobretot els grans trets que la defineixen, i la dividirem, aquesta presentació, per aquest tema en dues parts. Una en la que parlarem de les característiques fisiogràfiques i una altra part que parlarem de l'ocupació antròpica i de l'ús de l'espai geogràfic. El territori de la xarxa Vives i les seues característiques fisiogràfiques estan integrades en un espai internacional que coincideix en els territoris en els quals la llengua catalana és autòctona o bé formen també part d'unitats geohistòriques de predomini lingüístic català. Aquest espai està integrat per 4 estats de l'arc mediterrani i europeu, i són un d'ells Espanya, en les regions de Catalunya, Illes Balears, la Comunitat Valenciana, on la llengua rep el nom de valencià, Múrcia i Aragó, una petita part de Múrcia i Aragó, i un altre estat, França, en els Pirineus Orientals, i un altre estat, Itàlia, en l'Alguer, la regió de l'Alguer, i Andorra. En una superfície aproximada de 70.520 km², es desenvolupa entre territoris molt allunyats, com ho demostren les seues coordenades geogràfiques de referència. 1 grau, 14 minuts de longitud oest a la pedania murciana del Carxe, límit més occidental, i 8 graus de 9 minuts de longitud este a l'Alguer, al límit més oriental. I, per una altra part, els 38 graus 5 minuts de Guardamar del Segura, municipi que és el límit sud del domini lingüístic del català, i els 42 graus 36 minuts de latitud nord als Pirineus catalans, a la comarca del Rosselló, que és el límit més nord. Presenta una població de 14 milions d'habitants, d'acord amb el cens de l'INE de 2009, i una densitat demogràfica mitjana de 204 en 69 habitants per quilòmetre quadrat. Xifra que no obstant amaga grans dissimetries entre ciutats molt poblades com ara Barcelona, en 15.985 en 63,63 habitants per quilòmetre quadrat, i municipis, per exemple, dels Pirineus Orientals, dels Pirineus catalans o del Carxe, on els habitants són sota una densitat d'un habitant com a 81 per quilòmetre quadrat. La majoria del territori està en la costa de llevant de la península Ibèrica, entre els Pirineus catalans i el riu Segura, i des d'un punt de vista orogràfic el territori no manté una relació coherent i podem dir que la relació de connexió entre gran part del territori la realitza la mar Mediterrània, ja que tota la regió Vives s'estén la majoria de les seues terres al voltant de la cubeta més occidental del mar Mediterrani i en la regió marítima i també climàtica que anomenem mar Balear. Aquest mar és el que li ofereix la possibilitat de gaudir en gran part d'aquest espai geogràfic, a tot aquest espai, d'un clima mediterrani, encara que amb grans variacions de temperatura entre el litoral costaner, en un clima suau, temperat a l'hivern i molt calorós a l'estiu, i una regió interior que té un clima continental mediterrani en hiverns freds i estiu molt calorosos. I les zones, sobretot diferenciades, també les altres zones muntanyenques pròximes al Pirineu o als sistemes muntanyencs ibèric, bètic o de la meseta. És per això que podem trobar que en alguns espais el clima té dates molt dispars i tenim així el clima d'alta muntanya, amb mínimes sota zero, com és el cas d'Andorra, en una mitjana de les mínimes anuals de menys 11 graus centígrads, i molta neu, abundant sobretot a l'hivern,
i precipitacions anuals, regions amb precipitacions anuals per sobre de 1.200 mil·límetres a l'any. I estius menys calorosos, clar està, com ens trobem en la zona dels Pirineus, i per una altra banda, enfront tenim regions on la precipitació no supera a l'any els 250 mil·límetres i tenen estius molt càlids i secs i temperatures màximes que en algunes zones arriben en general als 35 graus centígrads i fins i tot als 43 graus centígrads. Trobem per això diversos climes al llarg del territori, clima mediterrani típic, el clima mediterrani continentalitzat, clima mediterrani sec i clima de muntanya. Encara que, com hem dit, el mar Mediterrani exerceix d'element termoregulador i permet sobretot en les terres riberenques la imatge i sensació que defineix gran part del territori de la regió en hiverns suaus i estius càlids. Dins, diguem, de les singularitats climàtiques d'aquest territori, tenem també que té forts contrastos fisiogràfics. Cal destacar l'aparició d'episodis extrems, caracteritzats sobretot per pluges de forta intensitat horària, producte de la denominada i tan temuda gota freda, que sol tenir més prevalença a aparèixer en l'època tardorenca i que sol comportar episodis catastròfics tant en ciutats com en zones agràries i de muntanyes. Este fet, a més, es vincula, entre altres qüestions, a la mala ocupació i ordenació del territori realitzada per l'home en els últims 60 o 70 anys, per lo que cal a lo que és l'impacte negatiu que sol tindre. També n'hi ha uns altres episodis climàtics a destacar, no són tan extrems, però que són els produïts pel vent, que exerceix un paper important, en particular el denominat tramuntana, vent del nord-est, que freqüentment arriba a velocitats de 100 km/h en les regions del nord de Catalunya i Pirineus Orientals. També és molt conegut el vent de Xaloc, que normalment porta pols roja del Sàhara i està associat amb altes temperatures en el Mediterrani i a més pot ser un vent molt fort, fins a 55 nusos, i molt calorós, que sol persistir durant diversos dies i que causa condicions molt seques en les zones pròximes a Àfrica. Al costat d'aquests vents, que també són una característica del nostre territori, de la regió Vives, trobem uns altres tipus de vent, que són les denominades marinades estiuenques, que són les que ajuden a tindre aquest clima tan benèvol, sobretot a l'estiu. I d'un altre costat el llevant, que naix en el Mediterrani central i en les proximitats de les Illes Balears, i que és el vent que caracteritza a tot el territori del Mediterrani occidental o Mar Balear. Dins d'aquestes característiques físiques de caràcter general també podem destacar regions topogràfiques d'elevada altitud sobre els 2.000 metres i forts pendents, enfront d'espais en una topografia molt plana i cotes sota el nivell del mar, com ocorre en gran part dels aiguamolls costaners de l'àmbit català, valencià i mallorquí. A manera d'exemple, cal esmentar muntanyes com els Pirineus, serres com les de Penyagolosa i Tramuntana i àrees geològiques que remunten l'origen d'aquest territori a èpoques precàmbriques enfront d'uns altres espais de planes litorals, depressions intramuntanes cobertes de sediments d'origen terciari i quaternari, així com uns altres àrees de gran rellevància en el paisatge com són, i ja ho han dit abans, les zones costaneres en les quals dominen trams de litoral on podem trobar tant espais aiguanosos i inundats sota el nivell del mar amb exponents rellevants com l'Albufera de València, enfront de costes abruptes i d'alts penya-segats com els que podem visitar a la Costa Brava catalana i també a Menorca. Fruit d'aquesta variada climatologia topogràfica i morfològica, resulten espais hidrogràfics molt diversos, representats per una xarxa fluvial on els rius al·lòctons, aquells que naixen fora del territori i que tenen el seu major exponent en l'Ebre, i predominen uns altres rius autòctons, que són els que naixen dins del territori, com els Serpis al sector sud i
també un altre tipus de rius autòctons, que són les rius rambles, com ara mateix és el Vinalopó. I també, com tenim que citar, la importància de les rieres i barrancs, que són els que caracteritzen bona part de l'espai costaner català, de la Comunitat Valenciana i de les illes i territori balear. En relació amb aquestes característiques topogràfiques, climàtiques i hidrogràfiques i en la presència de la mar Mediterrània, trobem una gran varietat d'elements que atorguen una singularitat especial al territori de la regió Vives. Sota aquesta diversitat i combinacions topogràfiques i climàtiques s'amaga una tal multiplicitat d'orientacions, d'exposicions, de microrelleus, d'estructures, textures, composicions edàfiques, afloraments geològics que van des de l'era paleozoica al quaternari, fissuracions i morfologies estructurals i climàtiques tan diverses i associades a aquesta varietat que configuren elements morfològics i estructurals molt diversos. Això fa del nostre territori un mostrari riquíssims de varietats biogeogràfiques i de complicitat florística i dona lloc a la presència de nombrosos espais i parcs naturals protegits, on hi ha nombroses endemismes, florístiques, espècies animals que les habiten i conformen diversos ecosistemes, com per exemple el de les Illes Columbretes. És singular, en aquest sentit, i així mateixa, l'elevat grau d'insularitat d'una bona part del territori que, a més, té la representació al sector de l'illa de Cerdanya, de les Illes Balears, on tenim a les Pitiüses i a les Ginésies, i també a les Columbretes i a Tabarca com a elements més amples, de territori més desenvolupat. Passaríem en aquesta segon part de l'exposició de lo que és la geografia de la regió Vives a parlar de l'ocupació antròpica i de l'ús d'aquest espai geogràfic que ha fet l'home. És a dir, l'ocupació del territori que ha sigut en aquest espai ja molt llarga, la podem remuntar en aquell espai al Paleolític superior, en cronologies properes als 30.000 anys abans de Crist, en el període Gravetià. És a dir, és una de les regions poblades més antigues de la península i de part d'Europa. I això ho demostren els recents troballes dutes a terme en la Cova de les Cendres, localitzada a la costa alicantina de Moreira Teulada, i que va deixar de ser habitada a l'edat de bronze. La reconstrucció ideal del paisatge d'esta cova i d'acord amb els estrats i de restes trobades en la Cova de les Cendres en el període tardiglaciar es mostren un clima càlid i humit on la mar, com es veu en la diapositiva, es trobava a més de 10 quilòmetres de l'actual costa i la zona es trobava poblada de masses boscoses dominants i espècies de fauna que ocupaven la zona i que convivien amb els ocupants de la Cova de les Cendres i que mostren un poc les pulsacions climàtiques que han hagut a la llarga de la història, on podem trobar el que havia fa molt de temps i el que tenim ara en els penya-segats de la part de la costa alicantina on es troba la Cova de les Cendres. Des de l'arribada de l'Homo sapiens fins a l'actualitat s'han assentat i han deixat la seva empremta cultures molt diverses que composen el ric estrat cultural que mostra el territori que analitzem. Una fita bàsica en aquesta ocupació la constitueix la colonització agrícola a la llarg del tercer mil·lenni, any 2500 abans de Crist, que inicia la intensificació de l'ocupació del territori en les diverses cultures que l'ocupen i deixen les empremtes patrimonials i de costums i sobretot realitzades per estrats culturals tan significatius com els romans i els pobladors durant l'època medieval
industrial i moderna, on es daten, a més, les grans actuacions hidràuliques que van permetre la consolidació de cultius, d'assentaments i ciutats, i en concret del regadiu d'amplis zones, que serà la base del creixement posterior de tot aquest territori. Excepció feta d'alguns abrics costaners naturals i que han sigut ocupats des d'època remota, la línia de costa és en general per a tota la zona en el seu conjunt molt rectilínia. N'hi ha excepcions, com la part de Menorca o alguns sectors de la costa, però en general n'hi ha reduïts abrics costaners i sense fons marins propicis en general per al fondeig de vaixells. A més, en gran part de la costa, l'espai immediat, com ja ho han destacat, a la línia litoral, és o molt rocós o baix i pantanós. Aquests obstacles, condicions naturals del medi, avui en dia ja superats, van ser, no obstant això, en èpoques passades històriques, factors molt limitatius per a l'activitat humana, raó per la qual hi havia una reduïda vocació marinera durant molt de temps en aquests territoris i que va viure molt de temps i fins al segle XX d'esquena a la mar, malgrat i tot a tenir un ampli perfil costaner tan pròxim i proper. No obstant això, en aquest espai, orlat de costes, la línia al costat de la mar que constitueix actualment la franja més densament poblada i on es concentren les ciutats, la indústria, l'agricultura i el turisme, així com en les principals vies de comunicació, no ha estat molt aprofitada fins a dates recents, als anys 1960, i quan va ser descoberta pel turisme. Fins a aquesta data era un espai amb pocs atractius, un espai poc ocupat pels assentaments humans i per les activitats econòmiques. A excepció dels abrics i ports naturals, entre els quals podem destacar a manera d'exemples de Penyíscola, Dénia, Santa Pola, no hi ha condicions idònies per a l'existència de grans nuclis portuaris que hagin pogut tenir un paper clau i decisiu en l'economia de la zona i en l'ordenació del territori i de l'espai fins a l'edat mitjana i sobretot a partir dels segles XIII al XV, com ocorre en els casos dels ports de Barcelona, València, Palma de Mallorca i Alacant, i de manera que és a partir dels sigles darrers que s'ha produït l'expansió i tecnificació d'aquestes instal·lacions en l'apogeu sobretot industrial i de les exportacions agrícoles del segle XIX, XX i recentment en el trànsit de passatgers del turisme de creuers. Podem destacar en l'aspecte de la geografia econòmica que l'activitat característica d'aquest territori es correspon en gran mesura amb la freqüent imatge d'un territori fonamentalment agrícola fins a la meitat del segle XX, i això malgrat la importància dels potents nuclis industrials de Catalunya i de la Comunitat Valenciana des de finals del segle XVIII i XIX. De fet, la imatge d'un territori agrícola encara domina en bona part del paisatge i sobre aquesta imatge s'ha produït una ràpida i recent transformació del desenvolupament de la indústria, els serveis, el turisme i la urbanització de l'espai associada a aquest. L'agricultura ha sigut durant segles la principal ocupació d'un percentatge elevat de la població i ha permès, gràcies al seu elevat rendiment, pel clima, per les característiques dels seus sòls i l'herència cultural de pràctiques, la responsable d'un nivell de vida bastant elevat. A causa d'haver sigut una font important d'entrada de divises en la balança comercial, també ha estat la responsable de la forta transformació del paisatge mitjanant el cultiu i la rompuda de terres seques fins a altituds inhospitades, mitjanant abancalaments de vessants i de les hortes, en el desenvolupament de sèquies de reg i recentment bombaments, embassaments i hivernacles i també explotacions altament tecnificades d'alt rendiment, sobretot orientades a l'exportació i al comerç internacional. Tot això ha possibilitat grans assentaments de la població i concentracions urbanes importants.
Actualment el turisme i l'oci s'ha convertit en activitats econòmiques de primer ordre al nostre territori, encara que a l'àmbit geogràfic de parla catalana el turisme no tenim que dir que és un fenomen nou, ja que es tracta d'una activitat que pot remuntar-se als balnearis d'aigües mineromedicinals o a l'ús terapèutic de les platges que es feia al segle XIX o així com a les primeres pràctiques recreatives de muntanya. Tanmateix, el sorgiment del turisme de masses a la segona meitat del segle XX marca una fita clau del que serà una activitat de gran impacte econòmic, sociocultural i territorial al litoral mediterrani. Una activitat que ha contribuït a la concentració litoral de la població i l'activitat econòmica, així com al creixement immobiliari dels municipis costaners, però que progressivament ha experimentat una difusió espacial considerable cap a les comarques de l'interior en el turisme rural i d'esports de muntanya, a més de convertir-se en una activitat fonamental a les principals àrees urbanes. La importància econòmica del turisme ha de valorar-se de manera conjunta en la seva empremta territorial, l'especulació i la permissivitat administrativa que facilitaren un tipus de desenvolupament massiu i indiferenciat que començà a qüestionar-se aquest tipus d'urbanització en la dècada dels anys 90 en iniciatives de contenció del creixement urbanístic i qualificació de les àrees turístiques, sobretot àrees impulsades per les administracions, àrees i plans impulsades per les administracions regionals, com ara mateixa va ser el Pla d'Espai d'Interès Natural a Catalunya o les directrius d'ordenació territorial a les Illes Balears. Aquest creixement urbanístic al litoral ha afectat negativament la conservació d'espais amb indubtables valors ambientals. Les ciutats constitueixen igualment destinacions turístiques consolidades. Es tracta de ciutats multiproductes, sobretot les grans capitals, com ara Barcelona, València o Palma, que absorbeixen turisme de negocis, congressos, culturals, creuers, etc. Altres ciutats, com ara Alacant o Benidorm, defineixen la regió Vives com un espai internacional i una de les àrees més dinàmiques d'Europa que s'inclou a l'arc mediterrani, al qual territoris units per la llengua catalana i la seva cultura mil·lenària se sumen a aquestes ciutats modernes infraestructures i serveis que es posen al servei potencial econòmic afavorit per un sistema d'innovació i recerca en què les universitats tenen un paper determinant. Es tracta, per tant, d'una regió i territori que, gràcies al seu clima privilegiat i de ciutats cosmopolites, s'ha consolidat com una destinació atractiva per a treballar i per a viure. Fins aquí la meva presentació i moltes gràcies per la vostra atenció.